cribratge massiu a Ripoll. En aquest cas s'ha dirigit a totes les persones que formen part del sector comerç i hostaleria. Des del mes d'abril, el programa impulsat per la Unió Intersectorial Empresarial del Ripollès ja ha fet més de 4.000 testos. Palamós habilitarà en el transcurs del 2022 un aparcament gratuït a les immediacions de la futura estació d'autobusos. Aquesta és una inversió prevista en el pressupost de l'any que ve i que s'adhereix a la ja anunciada ampliació en l'estacionament de l'Equitativa. L'Associació d'Empresaris Roses Cap de Creus impulsen Cuidem Roses, un nou segell que reconeix les bones pràctiques en gestió sostenible i que té com a principal objectiu implicar a tota la destinació turística. La iniciativa pionera en l'organització empresarial compta amb la col·laboració de l'Ajuntament de Roses. Una col·laboració entre l'Ajuntament de la Vall d'en Bas, el Patronat d'Estudis d'Olot i Comarca i l'Institut Ramon Muntaner ha fet possible una investigació que ha permès identificar i catalogar més de 40 molins al municipi garrotxí. El resultat de l'estudi acadèmic és el llibre La cultura de l'aigua a la Vall d'en Bas, que ara ha vist la llum. Els àngels no tenen fills és la nova obra documental de Clàudia Sedó que planteja els conflictes de la maternitat en les persones amb discapacitat. Tres actors posen veu a tots els testimonis entrevistats sobre la reproducció en persones amb diversitat funcional. El Club Natació Banyoles fa un pas més en la seva aposta ferma per la sostenibilitat i la reducció d'envasos. En el marc de la campanya Residu Zero, iniciada fa 2 anys, l'entitat començarà a repartir carmanyoles reutilitzables entre els esportistes de les seves seccions. La Unió Intersectorial Empresarial del Ripollès ha acollit un cribratge massiu dirigit al sector del comerç i l'hostaleria. Es tracta d'un conveni amb l'Ajuntament de Ripoll per tal d'oferir els testos gratuïtament a les portes de la Puríssima a un sector important per a l'arribada del turisme a la comarca. Hem intensificat una miqueta la promoció i la sensibilització a les empreses, als comerços, en fi, a l'hostaleria també, arrel de que teníem uns índexs doncs importants de Covid. Ens amoïnava bastant, sobretot de cara al pont i de cara que la gent es pogués doncs, retraure una miqueta de poder venir al Ripollès i, per tant, jo crec que tothom havia de fer-hi allò que podia fer, no? I nosaltres, en aquest cas, era oferir a les empreses el tema de testejar per poder baixar els índexs. Els cribratges gratuïts s'estan duent a terme des del mes d'abril a empreses de la comarca amb subvencions de la Generalitat i Foment del Treball. Des de llavors s'han realitzat uns 4.000 testos. Ara, però, amb l'augment de contagis s'han intensificat, arribant també als establiments. És cert que costa, també. Costa que la gent es mogui per venir a fer un cribratge, un test, no? Creuen que al no tenir símptomes no tenen res, no? I el que volem també fer una mica d'altaveu, no? De que fa un any estàvem quasi igual, potser amb un índex inferior, i el Nadal i totes les festes tenien una miqueta de perill i volem evitar això. Volem que la gent es conscienciï per evitar que ens tanquin i que aquesta corba pugui baixar. Tots els testos que estem fent parlant amb aquesta última setmana, que podem estar voltant d'uns 1.400 aproximadament, només hem trobat un positiu a dia d'avui i a aquesta hora. El cribratge al comerç i restauració també s'oferirà a Camprodon, on l'Ajuntament subvencionarà també les proves d'antígens per tal que siguin gratuïtes. De l'1 al 15 de desembre s'obre una nova consulta participativa a Sils. A través del web de l'Ajuntament, tots els residents majors de 18 anys poden donar la seva opinió sobre qüestions relatives al municipi. La nostra idea és que la gent de Sils tingui la capacitat d'opinar i de dir-hi la seva, no només cada 4 anys, sinó també una vegada a l'any amb aquesta enquesta. L'any passat ja vam fer una enquesta similar relacionada amb els festius del municipi. Aquesta vegada, però, hi haurà més preguntes que englobaran temes diferents. I ens permet també, doncs, més enllà del que puguis sentir individualment al carrer, no? Perquè més enllà d'això, doncs, aconseguir una mica veure què és el que preocupa, què és allò que ja estem fent bé i que, per tant, doncs, senzillament no ho hem de tocar, i què és allò, diguem-ne, en què hauríem d'insistir. D'aquesta manera volen conèixer les opinions dels seus ciutadans.
El format de preguntes és molt variat. N'hi ha des de quin grau de satisfacció tens en relació a una determinada qüestió, fins a prioritzar quines millores creus que en primer lloc hauríem d'executar, diguem-ne, per raons d'urgència o de necessitat, fins i tot preguntes, diguem-ne, de resposta oberta, no? És a dir, quina pregunta t'agradaria que t'haguessin formulat o fins i tot que ens aboquis un comentari general. Des de l'Ajuntament han decidit tirar endavant amb aquesta consulta participativa de manera digital. I és que des de fa un parell d'anys la digitalització està més present en el nostre dia a dia. Tot i això, també han habilitat un espai al Centre Cívic del Poble, perquè tots els que no puguin accedir a la pàgina web ho puguin fer des d'aquell punt. Sobre aquests terrenys s'hi desplegarà la futura estació d'autobusos de Palamós, una infraestructura que vindrà acompanyada per un aparcament gratuït i dotat de gran capacitat. El consistori en aquest sentit vol posar fre a una problemàtica endèmica dels municipis del litoral, com és no trobar lloc on deixar el vehicle. La idea és que sigui un aparcament dissuasori, que sigui un aparcament gratuït i que, per tant, la gent que vulgui accedir al nostre municipi pugui deixar el vehicle en aquest espai i, tranquil·lament, estem parlant de que el centre d'on estarà aquest aparcament, el centre del municipi, caminant a poc, estaríem parlant de 8-10 minuts, no més, i, per tant, tenir l'oportunitat que aquella gent que no vulgui utilitzar doncs, un dels aparcaments de pagament en el centre del municipi tingui l'opció de fer-ho de forma gratuïta doncs, aquí al costat de l'estació d'autobusos. A les immediacions de la futura estació d'autobusos i amb la previsió de donar continuïtat al carrer Enric Vinquer, s'hi desplegarà un aparcament hàbil per acollir entre 300 i 400 places. La seva ubicació serà clau per alliberar les zones del centre, a més de presentar una connexió àgil amb l'autovia C31 i els principals vials del municipi. La idea és que donant el 22 i quan més aviat millor doncs, puguem tenir habilitat aquest aparcament. Segurament tindrem més ràpid habilitat aquest aparcament que no el de l'equitativa, però la idea és treballar doncs, en els dos sentits. Més enllà de l'ampliació del pàrquing de l'equitativa, el pressupost del 2022 preveu la inversió d'aquest nou equipament, que juntament amb l'adequació d'altres espais està dotat amb una partida de 30.000 euros. La voluntat del consistori és materialitzar el projecte en el transcurs de l'any que ve. Inclús es preveu finalitzar-lo més aviat que el de l'equitativa. L'Associació d'Empresaris Roses Capdecreus, que representa més de 200 empresaris del municipi que donen feina a més de 4.000 treballadors, ha donat un pas important perquè la destinació segueixi avançant en la línia de la sostenibilitat. L'entitat, que en els últims anys ha dut a terme iniciatives per potenciar la qualitat i l'excel·lència en el sector, ara ha decidit impulsar Cuidem Roses, un nou segell pioner per reconèixer les bones pràctiques en gestió sostenible de les empreses associades. Ara fem un pas més, després de portar ja pràcticament 2 anys treballant amb aquests distintius de qualitat, i el que estem presentant és un distintiu de sostenibilitat. Perquè avui un municipi turístic com aquest i una de les destinacions de referència a la Mediterrània com és Roses, ha de fer un pas més cap a la sostenibilitat i és el que estem treballant en aquest moment, no? El distintiu compta amb la col·laboració de l'Ajuntament de Roses. Està pensat perquè totes les empreses hi tinguin cabuda i té com a principal objectiu implicar a tota la destinació. I justament el que he volgut posar en valor és això, aquest projecte de sostenibilitat està basat sobretot en els objectius de desenvolupament sostenible de Nacions Unides. També el projecte que tenim des de l'Ajuntament per tal doncs, de millorar el nostre poble està inspirat en aquests mateixos objectius i per tant volia posar en valor aquesta coincidència d'horitzons entre el sector públic i el sector privat del nostre municipi justament per remarcar això, de la importància de poder col·laborar conjuntament, d'anar de bracet i de remar tots cap a la mateixa direcció. El nou segell començarà a caminar l'any que ve i la seva idea és que s'hi adreixin el màxim nombre d'empreses. Per aquest motiu s'anirà implantant per fases en els propers 3 anys. El llibre La cultura de l'aigua a la Vall d'en Bas va néixer d'una conversa entre l'Ajuntament i el Patronat d'Estudis Històrics d'Olot i Comarca. De tot el patrimoni possible, van fixar-se en les construccions més complexes de la cultura de l'aigua fetes per l'home, els molins hidràulics per a l'agricultura. El que creien que podrien ser una vintena, ràpidament es van convertir en vestigis de més d'una quarantena de construccions al terme municipal,
potser pel relaxament de les lleis de vassallatge en aquest territori que haurien derivat en una major llibertat dels agricultors. Jo vaig insistir per intuïció, per el que significa la vall, per moltes qüestions en la conversa, però que trobaríem 43 molins. 43 molins. Brutal. Documentats, eh? El títol és una rigorosa obra acadèmica que recull en fitxes detallades la història dels diferents molins i la descripció de les seves parts, algunes de les quals es conserven i fins i tot han derivat en altres usos. El llibre permet testimoniar com, en un moment de la història, la Vall d'en Bas va tenir, en diferència, el major nombre de molins hidràulics de totes les comarques gironines. En alguns dels censos que es fan d'explotació industrial de l'aigua al segle XIX, la Vall d'en Bas és el número 1 de tota la província de Girona. Ara, l'obra ha estat publicada gràcies a la col·laboració entre l'Ajuntament, el PEOC i l'Institut Ramon Muntaner, amb el suport de proveïments d'aigua S.A. i la Diputació de Girona. Ugassa celebrarà la festa de Santa Bàrbara des d'aquest divendres i fins diumenge. Els actes començaran amb el repicament de campanes i dissabte al matí se celebrarà la tradicional cercavila amb els acordionistes. L'ofici solemne del migdia enguany encara no podrà comptar amb el cant, igual que tampoc hi haurà ball en aquesta festa major de format reduït. Sí que tindrà lloc el ballet, que com a novetat estrenarà una parella d'adults que se sumarà a les quatre que surten habitualment. Al matí acabarà amb la ballada de gegants i sardanes i la tarda començarà amb l'homenatge a dos veïns de la vila. L'un és l'Enric Solà, que durant anys ha organitzat la cavalcada dels Reis, i l'altre és la Filomena Serra, encarregada de fer la roba tant dels ballets com dels gegants. Han fet molta feina, però gairebé no se'ls veu, m'entens? Que d'una manera molt, molt discreta i han fet una gran tasca i el motiu és aquest, de fer-li l'homenatge en reconeixement doncs, a tots aquests anys en el que han col·laborat i el que han contribuït a les festes i actes doncs, del poble. Tot. Dissabte encara quedarà la presentació de la publicació Històries a la vora del foc, una agenda en paper del 2022 on Josep Mercader ha afegit una història d'Ugassa per cada mes de l'any després d'haver recollit el testimoni dels veïns durant mesos. Finalment, el concurs de dibuix de diumenge al matí tancarà els actes de Santa Bàrbara que s'han pogut recuperar després d'un any en blanc, tot i que l'Ajuntament encara espera poder-los ampliar de cara a l'estiu. La intenció és aquesta, doncs fer una festa molt més lluïda que altres anys, també degut bueno, que hi ha una altra situació econòmica, però també per compensar, diguem, el que deixem de fer ara a l'hivern, no? Ja dic, esperem que l'estiu estem més bé el 2022 que aquest estiu del 2021 i que els actes doncs, puguin ser multitudinaris, amb mascareta, sense mascareta, però que puguem fer doncs, una gran festa. Malgrat la programació de la festa, els actes poden canviar de format, horari o aforament en funció de la situació epidemiològica del moment. Un any més, Creu Roja Garrotxa concentra bona part dels seus esforços per aquestes dates a la campanya Cap Infant Sense Joguina. Enguany fan falta al voltant d'unes 500 joguines per uns 230 infants i l'entitat ha decidit fer un pas més respecte a altres edicions. Enguany realitzen la iniciativa a l'hora dels desitjos. Després d'haver fet un taller de sensibilització amb les famílies necessitades de regals, aquestes han pogut esbrinar quines són les joguines concretes que demanen els seus fills o filles. Aquests infants han escrit tots un desig que està dintre aquests cors i els voluntaris de l'entitat, el que han fet és fer els cors de feltre i cada persona que ho vulgui es pot dirigir a Creu Roja, ja sigui presencialment, trucant o enviant un correu electrònic i nosaltres li farem arribar aquest cor desig per penjar en el seu arbre o a casa seva i després, abans del 20 de desembre, ens ha de retornar en format regal, bueno, el cor no, sinó el regal en si, i nosaltres li farem arribar amb aquell nen o nena, el gener abans de Reis. Paral·lelament, qui vulgui participar de la campanya comprant el regal que ell desitgi ho pot fer igualment fins al 20 de desembre i portant-lo a Creu Roja Garrotxa. Com sempre, Creu Roja fa èmfasi a la necessitat que les joguines siguin noves, educatives, novèl·liques, creatives i que promoguin més la cooperació i no pas la competitivitat. Això i que tothom qui compri joguines ho faci de manera responsable. Durant els caps de setmana del mes de desembre, alguns supermercats i establiments d'Olot també faran recollida de joguines. Les joguines han de valdre menys de 30 euros. Què passa si l'Andrea vol ser mare? Amb què es trobaria? Amb quines barreres es trobaria? Aquestes són les preguntes que llança als espectadors l'obra Els àngels no tenen fills, que la directora teatral Clàudia Sadó porta a la Planeta aquest cap de setmana.
Es tracta d'un muntatge que planteja tots els conflictes amb els quals han de conviure les persones amb discapacitat que volen tenir fills. Sadó assegura que és molt necessari posar aquest tema damunt d'un escenari i fer reflexionar els espectadors. Jo penso que queda molt de camí per fer, perquè hi ha molt estigma. Es dona per sentat que una persona amb diversitat funcional doncs, serà una mala mare, i això està a l'aire, no? I aquesta, bueno, això és un estigma que aquestes persones arrosseguen, no? I amb la que han d'anar lluitant. Llavors jo penso que queda molta feina per fer. L'obra està emmarcada en el cicle de teatre Verbatim de La Planeta, una forma de teatre documental que cita la veu dels testimonis de manera literal. En aquest cas, també és una autoficció on els actors expliquen i senten un tema sovint encara tabú. És la nostra pròpia necessitat de saber més entorn a la maternitat i la paternitat des de tots els punts de vista. I és una experiència molt, molt, molt bona. I jo crec que és important parlar d'aquest tema, perquè se té que parlar. Jo crec que està bé que es facin aquestes obres perquè es posi això sobre la taula, no? Llavors que cadascú tregui les seves pròpies conclusions. Que crec que el que no volem és que el públic se'n vagi amb una conclusió prefabricada per nosaltres, no? Que el públic se'n vagi amb la conclusió que vulgui. El muntatge és, en part, fruit de la peça Mare de Sucre, també de Clàudia Sadó, que tracta la mateixa temàtica. Els Àngels no tenen fills s'estrenarà aquest divendres a les 8 del vespre a La Planeta de Girona. Indilletres ultima detalls per celebrar aquest cap de setmana la seva quarta edició amb l'objectiu de consolidar-se com la principal fira de llibres de les comarques gironines. Amb el lema Passió per la llengua i pels llibres, els dies 4 i 5 de desembre, la Fira de Llibres Bisbalenca acollirà prop d'una quarantena d'editorials, 3 llibreries locals i una quarantena més d'activitats programades. Aquestes xifres la converteixen en la fira literària que compta amb la participació de més editorials i la que organitza més activitats de tot Girona. L'any passat hi van assistir més de 2 milers de persones i va ser la primera fira de llibres celebrada a Catalunya després del confinament. Enguany es tornarà a celebrar principalment al Pavelló Firal i a la Biblioteca Lluïsa i Duran i per primer cop afirma la seva aposta per fer-la fora de la temporada d'estiu. La inauguració de la quarta edició anirà a càrrec del president Quim Torra. Després de l'acte inaugural arribarà el torn d'un dels punts destacats de la fira, l'acte de lliurament del tercer premi Llucieta Canyà de Crítica Literària. Novament, la Fira de Llibres Bisbalenca oferirà d'altres propostes que van més enllà de la literatura. Un exemple n'és la proposta escènica que combina música i poesia i que serà l'única proposta que es farà al Teatre Mundial, o bé el concert Tertúlia entre el folclorista Jaume Arnella i el grup musical Fetus, que serà diumenge i servirà de cloenda del quart Indilletres. A través del conveni entre l'Ajuntament de Castelló d'Empúries i la Federació Catalana de Vela es desenvolupa el programa Esport Blau Escolar, en el qual 97 alumnes de primària dels centres educatius del municipi navegaran a les hores d'educació física des de les instal·lacions d'Empúria Brava Sailing. Són 10 sessions, 10 sessions que es fan dins l'hora d'educació física, dins l'àrea curricular de la que coneixem per gimnàs, i pensem doncs, que és una molt bona cosa perquè d'aquesta manera doncs, podem accedir a tota la població. No? És una manera de fer arribar el mar dins l'escola, dins l'horari escolar, però també doncs, és una manera de fer arribar un esport que potser no és accessible per tothom, doncs a tothom. Per desenvolupar aquest programa, l'Ajuntament de Castelló d'Empúries ha finançat més del 60% del seu cost amb la voluntat d'apropar el mar a l'activitat escolar i oferir de forma equitativa aquesta experiència esportiva a tot l'alumnat. Del que es tracta és que tinguin un primer contacte amb aquest esport, que agafin autonomia amb les embarcacions, que aprenguin a controlar la direcció, amb el timó, l'escota, que coneguin l'entorn també, perquè molts no havien navegat mai havien pujat amb una embarcació a vela i són nens d'aquí al poble que tenen un entorn al cantó de casa. Esport Blau Escolar neix l'any 2017 i està impulsat per la Federació Catalana de Vela, el Consell Català de l'Esport, el Departament d'Educació i els Consells Esportius de Catalunya, amb la col·laboració de clubs i escoles de vela i dels ajuntaments i centres educatius dels municipis adherits.
El Club Natació Banyoles segueix amb la campanya Residu Zero i en els propers dies començarà a repartir carmanyoles reutilitzables als esportistes de les diferents seccions que té l'entitat, refermant així la seva aposta per la sostenibilitat. Fa 2 anys el club va posar en marxa aquesta campanya en adonar-se que la utilització d'ampolles de plàstic d'un sol ús era una pràctica molt estesa en el món de l'esport i que s'estava convertint en un problema. En aquell moment, l'entitat va encarregar uns bidons d'aigua reutilitzables personalitzats amb l'escut del club i el lema de la campanya que va repartir als esportistes i que van tenir molt bona acollida. Ara es fa un pas més amb l'objectiu de seguir evitant la utilització d'envasos i recipients d'un sol ús. I una mica la idea és conscienciar la gent de reutilitzar, que és molt important, no? Aquest d'avui és un pas més, és una carmanyola reutilitzable, residu zero. Nosaltres, tant per entrenaments com quan els esportistes van a les competicions, doncs és molt habitual que portin menjar, per tant vam creure que era molt bona iniciativa. Es vol facilitar el transport i emmagatzematge de menjar que els esportistes de les seccions puguin portar per abans, durant o després dels seus entrenaments en un recipient que es pugui netejar fàcilment i tornar a utilitzar sempre que es vulgui. Heu de pensar que a banda de les competicions doncs, tenim molts esportistes que, per exemple, van directament de l'institut a l'entrenament. Per tant, hi han de portar el menjar de casa a l'institut. Per tant, aquí és un recipient que els hi permetrà guardar el menjar amb una bona temperatura i el que comenta és molt compacte, molt pràctic. Els envasos van equipats amb forquilla, ganivet i cullera, també reutilitzables i amb el mateix lema que duien els bidons, residu zero. Els entrenadors de les seccions repartiran les carmanyoles durant les properes setmanes. També es faran arribar els socis que a finals d'octubre van participar a la travessia de Sant Martirià.